Aquests avellaners estan començant a florir i encara no haurien de patir l'acció del senglar. Amb tot, fa més d'una dècada que aquest i altres camps que Josep Soler mena generen pèrdues quan arriba l'hora de collir a finals d'estiu i principis de tardor. Soler comença a desesperar-se. Calcula que en els darrers 10 estius, els ports senglars han arruïnat entre 4.000 i 5.000 quilos anuals d'avellanes. Que a partir del 2011 és l'últim any que vam collir totes les avellanes que teníem a terra. A partir d'aquest any ja ha sigut cada any més, i hem acabat que pràcticament, si això continua, potser ens haurem de plantejar i inclús en deixar estar aquest cultiu. Les ganes, assegura Soler, no són aquestes, però no sap què fer amb les destrosses que provoca el senglar. Somia, diu, en fer-lo desaparèixer. És un animal, lamenta, que ha arribat de forma sobrevinguda i que fa massa temps que la pagesia el pateix. L'administració, què ha fet? Passar de tot, més aviat posar pals a les rodes i traves per tot arreu i ajudar-nos a poc. Els que sí que ens han ajudat, i ara últimament encara més que mai, han sigut els caçadors. Els danys del senglar als camps d'avellaners i les pèrdues econòmiques han fet que enguany Josep Soler hagi apostat per cultius alternatius. Com que ja no traiem pràcticament res econòmicament de les avellanes, aquest any hem dit, bueno, va, provem de tornar a fer patates que ja havien fetes i veure si així podem, no sé, podem intentar arribar a algun lloc. Però com veuen, Soler s'ha hagut de gastar més de 600 euros en la instal·lació de filat elèctric al voltant del camp per evitar danys al senglar a aquest conreu incipient, perquè si hi entra, les destrosses estan assegurades.